Dos aventurers ripollesos, Albert Bosch i Carles Gel, volen convertir-se en els primers catalans que travessen l'Antàrtida i en els primers espanyols que ho faran sense assistència. L'expedició vol commemorar el centenari de l'arribada de l'home al Pol Sud. Gairebé ja ho tenen tot a punt per marxar aquest mes. L'Albert Bosch ha escalat els cims més alts de cada continent. En Carles Gel és expert en expedicions alpines i polars. Tots dos estan avesats a viure situacions extremes, però ara s'estan preparant per a la seva aventura més complexa. Creuar l'Antàrtida tots dos sols, sense cap tipus d'assistència. 1.200 quilòmetres estirant un trineu, amb temperatures de fins a 45 graus sota zero. Per aguantar, si fos el cas, 65 dies. O sigui, portem menjar i combustible per 65 dies i hem intentat fer-ho de la manera més pura possible. O sigui, no portem ni veles d'atracció ni cap mitjà artificial, ni, evidentment, ni suport aeri. Bosch ja ha tastat el gel de l'Antàrtida en la seva expedició al cim del Mont Vinson. L'objectiu en aquesta ocasió serà arribar al Pol Sud el 14 de desembre, quan es complirà un segle exacte de la llegendària fita aconseguida pel noruec Roald Amundsen, el primer d'arribar-hi. Per coincidir amb l'efemèride, hauran d'iniciar la marxa a finals d'octubre, abans del que s'acostuma a fer per aprofitar l'estiu austral. Una dificultat afegida, més fred, a una aventura que els exigirà al màxim. Cada dia tens 8 hores de feina amb unes condicions terribles, cada dia has de desmuntar el campament, cada dia l'has de tornar a muntar, cada dia t'has d'espavilar pel teu compte, no hi ha ni un moment còmode. Seran, calculen, uns 45 dies de travessa que posaran a prova la seva resistència física i mental, la capacitat de gestionar els moments crítics i la seva compenetració. Amb aquest gran repte d'aquests dos ripollesos hem arribat al final del Comarques d'avui. Els esperem demà, que acabin de passar un bon dia.